Volem dir, ens torna a part de tots i totes, no? I primer de tot agrair, la invitació de Camins i de Sense Por. Agrair-vos també la donació que ens heu fet a la Federació Espanyola, super generosa, també pels nostres inicis, no? I estic molt contenta avui de poder estar aquí, de trencar una mica també amb tots aquests silencis que tenen a veure amb el dol perinatal, inclús amb la formació del dol perinatal. Jo voldria fer-vos un tastet del que pot ser una formació i us vull deixar amb ganes de que en vulgueu més i que digueu als vostres caps que heu estat treballant escoltant això des de gent, no? I per què no es poden financiar des de les vostres iniciatives aquestes formacions. I deia, no, la Jessica, la formació dels professionals. Clar, la formació dels professionals, dels psicòlegs, evidentment, però de tots nosaltres, perquè és que les llevadores, els metges de primària, les infermeres, jo soc infermera. Jo soc infermera i també soc docent al màster de dol. O sigui, que d'alguna forma estem formant a psicòlegs que es formen al dol, no? I penso que això és important saber-ho, perquè d'alguna forma és com a que... jo tinc la sensació de que s'ha començat a parlar moltíssim de dol perinatal, de dol perinatal. Vinga, la formació en dol perinatal, i en pic han començat a sortir psicòlegs de formació en dol perinatal, tothom era com, ja hem trobat la forma de tornar a evitar el tema, cap al psicòleg perinatal. I no hi havia una altra vegada la implicació de dir, no, no, això és de tots, això és de tots. Perquè jo que estic en contacte doncs, amb molts psicòlegs que treballen amb dol perinatal i evidentment amb llevadores, perquè jo soc infermera quirúrgica del quiròfan d'obstetrícia a l'Arnau de Vilanova, doncs ens hi trobem que moltes vegades, si és amb torn de nit, que jo treballo amb torn de nit, i un divendres a la nit, ella fa, no, on estarà el psicòleg? Doncs no estarà a la nit, ahí vindrà amb nosaltres, no? Llavors, és un part després, no? Claro, llavors que l'intraparitori, jo sempre us dic que l'intraparitori és tan important, doncs ens has de portar, no? Aquelles paraules, aquests gestos, aquests silencis de l'intraparitori, si estan ben fets, si estan ben acompanyats, són garantia d'un dol saludable a posteriori. Per tant, si esperem aquell lluç, vingui el psicòleg o la psicòloga de guàrdia, doncs hem perdut aquestes 48 hores, que a damunt, com que tenim pressa en aquests casos, rebran l'alta precoç, doncs resulta que arriba dilluns, ja estan a casa seva i, per més que ho hagin demanat, no han tingut acompanyament emocional, psicològic, un suport d'algú que sàpigui ser-hi, com deies tu, eh? Com sàpigui. Llavors, anem a començar, poso les vídeos de prop. I m'ha agradat molt perquè les companyes havien fet una mica com un apunt de lo seu personal. Jo recordo un dia, fa uns quants anys més, que tu, que recordo que estava a la zona de reanimació i havia matès una mare que havia tingut una pèrdua just amb aquell límit de la viabilitat en el que falten els casos. Llavors parlàvem de 500 grams i de 24 setmanes. I faltaven escasses 48 hores, escassos grams, però havien decidit que no hi havia viabilitat. La noia va tenir la seva criatura i jo estava amb ella i a la zona de postpart i pues, allò que deies de la presència, no? Jo estava allí, me vaig assentar a la seva vora, al llit, les dues mirant ella al llit estirada, jo a la seva vora en la cadira, la seva parella havia marxat a aparcar el cotxe perquè l'havia deixat malament a urgències, i recordo que em va dir, als 20 minuts d'estar les dues en silenci, em va dir, com entraré en aquella habitació? Tenim eines per respondre aquesta paraula, aquesta frase? Jo com a professional vaig dir, això és impossible que no es pugui respondre, no? No recordo ben bé què li vaig dir, espero que no fos cap d'aquestes frases, però aquell dia vaig decidir que m'havia de començar a formar específicament en això, perquè mos hi tocàvem, no? I sempre dic el mateix, tothom se forma amb solgari, càncer de mama, ecos,
no sé quantes d'ells porten ja, no? Però hi ha un toc perinatal. És com el tema que està allí, la Mireia, una mare, sempre deia la cara fea de la maternitat, no? Està allí, és una constant, que no la sabem, la constant de que un de cada quatre embarassos no acaben bé els braços, que no la sabem. Que no sabem que aquesta constant no té res a veure amb que visquem amb un medi desenvolupat o a l'Àfrica, o... que no la sabem, perquè continuem sense formar-nos. Tinc una ginecòloga amiga que sempre que hi ha un cas i estic per allà i tal, em diu, ai, digui, t'escolto. Tinc una escolta i així vaig aprenent-ho, perquè si no, l'altra opció que tinc és la de buscar la porta més propera. Diu, i com que no em queda d'altra, no? Com deia la companya, si passa les 3 del matí, com que fins a les 8 no acabaré, haurem de fer sí o sí. Bueno, ja he fet una mica d'introducció, no? I ara anem a posar-nos una miqueta més de matèria. I us he posat aquest bebè, que és el típic de les clíniques de reproducció assistida, no? Un bebè tan fantàstic, o en algun moment quan no pensa que... Perquè les mares i els pares pensem en quedar amb la criatura, i jo dic inclús abans d'estar embarassats, no? Jo que sóc una de les que, després en volem parlar també una mica, jo que sóc una de les que al final la maternitat biològica no ha arribat, i aquest és un don també, i també us en parlaré després una mica, doncs clar que som ja vegades amb aquesta criatura tan bonica, només quan anava a fer-me les inseminacions i tot el rotllo, i estava tot ple d'aquests bebès, no? Però la veritat és que al final acabem passant coses com les que teniu aquí, no? Una panxa ben gorda que es trenca, metafòricament, podem dir així, o inclús aquests bebès amb aquest límit de la viabilitat, no? Aquests bebès que quasi no els podem tocar perquè se'ns enganxa aquesta pelleta, que no sé si la veieu bé, no es veu massa a la diàfona, però és una pell superlluïnta que quan els papers te'n pegues amb ells, no? Doncs clar, cal reflexionar una mica d'on partim, quina direcció volem tindre amb tot això. Jo me nego quan la gent diu això és tabú, això és tabú. No és cap tabú. No és cap tabú. O sigui, és un tabú, és una cosa que no se'n parla. Jo crec que cada vegada se'n parla més. Jo quan sento és un tabú, no se'n parla. Jolín, no, se'n parla, i cada vegada més. Hi ha xarxes socials, hi ha coses de dol, i tot això, no? Cada vegada se'n parla més dels espais de reconeixement, tant als cementiris com en espais públics, tot això, no? Cada vegada més. Però també us he de dir que me nego a que sigui un tabú, però d'altra banda és com... Sí, sí, deixa de ser tabú, però en què avancem? Si és que continuem tenint els mínims, jo dic mediocres. I ara en parlarem, no? Se'ls ofereix als pares la possibilitat de veure un nadó, se'ls ofereix als pares la possibilitat de fer-se una fotografia, se'ls ofereix una caixa de record, no? Fem tot això que diuen que és el que va bé, doncs ja està, no? Jo penso, doncs és que ens movem amb aquests mínims, tan mínims, no? La legalitat no ens acompanya, no hi ha lleis que acompanyin tot això, no hi ha reconeixement de les baixes, doncs... En fi, ara anem parlant una miqueta més, vale? Què volem aconseguir amb tot això al final, no? Què volem aconseguir? No afegir més patiment, hauria de ser una premissa, i també que estiguem formats, que tots estiguem més formats, més sensibilitzats. Jo diria que la societat ens està guanyant una mica terreny, estan més sensibilitzats quasi les mares, els grups de criança, que no pas els professionals des de dintre, segons com. Algunes coses les ha apuntat la companya, però anem a mirar-les una mica més amb deteniment. És un tema que ens toca a tots. Ens toca a tots, si les que esteu aquí sou mares, quan veieu aquestes imatges, no? I algunes altres que us posaré, que algunes són una mica més impactants, ens fa vibrar, a mi se m'erissen els pèls, no? Tot i després de tants anys. És un tema difícil, ens fa qüestionar coses, si algú de vosaltres ha passat per una pèrdua, doncs us podeu sentir inclús reconegudes, no? El que us deia, la formació específica. Hi ha formació específica.
formació específica, jo quan sento que hi ha mares que les han derivat al psicòleg però que l'ajuda no ha sigut encertada, penso, clar, és que no qualsevol psicòleg serveix per això. A Salut Mental, per exemple, jo que a part de treballar a l'hospital, treballo al Servei d'Hospital de Ponent, de Lleida, doncs molta gent que arriba amb dols normals a Salut Mental i els psicòlegs de Salut Mental deriven cap al servei de dol, sobretot si són de perinatal, no? I m'escriuen o m'avisen i em diuen no sé, és un dol totalment normal, no és l'espai, Salut Mental. Aquí no hem de medicalitzar res, aquí no hem de fer, sinó que necessita un grup de suport, necessita una cosa específica, ho deixem a les teves mans. Doncs és que és així, coses específiques, no? I com també apuntava ella, doncs la dificultat per formar-se adequadament. Adequadament, perquè si anem a la universitat i ens parlen de les fases de la Kubler-Ross, que continua passant a les universitats, doncs escolta, no anem bé. Avui en dia no es parla de res, de fases estanques, no? Que sembla que ara estem aquí, no podem anar amunt, no? Sinó que parlen més d'aquests estats emocionals que se solapen entre si. Aquesta muntanya russa, no? Que són les emocions i tot el que acompanya. Doncs us deia això, no? Aquestes nocions bàsiques que al final impliquen grans canvis. No hi ha grans canvis. I us ho dic jo, que vinc d'un hospital tot una mica més gran, però que estem igual, eh? Estem igual. La mica de, o sigui, el bàsic, el mediocre, i ho fotó les mans al cap. En fi, l'entorn tendeix a minimitzar aquestes pèrdues? Doncs encara, per desgràcia, sí. Ara parlaré, no? Les primerenques, les de primer trimestre, ja ni te diuen. Això ja és el corpo del corpo. Potser si ja en tens dos o tres de seguides començaran a fer-te una mica de cas. Potser ja t'inclouen en algun grup d'estudi, no? Començaran a fer coses. També és important tenir en compte la part social del dol i les pèrdues. Ara amb tot el que ha passat amb la pandèmia, però algunes coses ha sigut un rotllo, us he de dir, no? Per no utilitzar una altra paraula encara pitjor, però també és veritat que ha deixat entreveure com la societat està orfa d'eines, està mancada de rituals específics alternatius. Si es mor un nadó, els pares i les mares joves ens sentirem identificats amb el mossèn típic, el que està típic de l'Església. Hi ha rituals alternatius, hi ha... Bueno, comencen a haver empreses privades que fan altres rituals a la natura, no? Però ja comencen a haver també algunes assegurances de decessos, coses d'aquestes, que ja comencen a incloure en les seves prestacions aquest tipus de rituals. Bueno, comencen a haver petits canvis, anem cap aquí una mica, però la part social de les pèrdues, com despedim els nostres difunts, doncs també és important. No sé si teniu en la retina haver anat al tanatori d'algun bebè. Alguns sí, però la majoria és no. Però tots hem anat al tanatori d'adults, no? Les típiques frases, no? Jo sempre dic, no digueu mai, ella us aportava alguna de les frases, que jo també tinc per aquí algunes, no? També dic lo de, no diguis mai amb una mare, gent, que ha perdut una criatura, el que no diries, per exemple, amb una viuda jove. Amb una viuda jove li diries, ets jove, ja en tindràs una altra? No. Per tant, no li diria amb una mare. I els canvis institucionals que tots voldríem que arribessin, i des de la Federació Espanyola estem tractant de que hi hagi reconeixements de baixes, el poder inscriure aquestes criatures en el llibre de família, que ocupin el lloc que els toca, ni més ni menys, no? Però contrasta una miqueta amb la legislació i de fet hi ha algunes coses que, ara us en parlaré amb més profunditat, però hi ha algunes coses que una llei i l'altra es contradiuen. I quan us parli de les fotos, per exemple, us en parlaré, una persona que és morta no té dret, o sigui, no cal signar el dret d'imatge, però
allí hi ha uns pares que tenen un fill. Els pares, evidentment, són els que disposen i han de signar l'autorització de les imatges del seu fill. Llavors, en quina llei ens agafem? Vull dir, inclús hi ha uns legals que són importants tindre en compte perquè no ens acabem d'aclarir legals. D'on venim? Pues, fixeu-vos en aquesta foto que té uns quants anys i això era totalment normal. Jo, a part de tot això, com que estic dintre del paritori, doncs estic formada també en fotografia i quan estic atenent algun dels casos d'aquestos proporciono als pares algun tipus de reportatge de fotos, més que la idea de fotografiar només al bebè, que de vegades quan parlem de les fotos de bebès la gent se pensa que fotem el bebè allà i fem una foto i li donem als pares. No, no, com diu la Norma Grau, no? Es tracta de capturar l'amor de les famílies, no pas l'amor de muerte, sinó l'amor de love, que en català de vegades se confon. Doncs d'on venim? Doncs venim de que les dones, temps enrere, tenien més fills. Bueno, això era el fet de tindre més fills, doncs d'alguna forma fa aquesta selecció natural, no? I es veia com a bo això, com que coses que passen. Jo quan vaig estar a Guatemala una temporada també atenent aquests casos amb la resident de ginecologia i, clar, preguntes el nom, algo que per nosaltres és tan típic, i et diuen, bueno, d'aquí uns dies t'ho diré. Clar, quan portes allà un mes i mig, ja veus per què no els hi posen nom fins d'aquí 10 dies. I molts no arriben als 10 dies, perquè no els arriben. És una forma, és un mecanisme de no identificar-se amb aquest bebé. No? Clar, quan hi ha molts fills, això passa, eh? Si sí, l'avortament era de poques setmanes, pràcticament la dona ni se n'adonava que havia abortat. L'infracontrol, no? D'aquests embarassos primerencs. Hi havia més mortalitat, més mares joves, més fills per la família, els embarassos sense controls, gens medicalitzats, no? I ja veiem que les coses de dones. Les violències eren menys traumàtiques, no perquè aquestes mares estimessin més als seus fills, sinó perquè tenien altres coses més importants de les que ocupar-se. Quan tu estàs en perill, quan no tens res que portar-te a la boca, quan estàs en guerra o quan coses així, evidentment, no? Pues, si tenim en compte la piràmide de Maslow, que ara ens la volen canviar una mica, de sentit, no? Pues, clar, hi ha algunes coses que estan a la base. Es fotografiaven els difunts amb certa normalitat. I és curiós, quan vaig fer una miqueta més de formació per la que vaig fer amb la Norma, a Lleida, amb un fotògraf bastant reconegut, quan vaig anar i vaig dir a Toni, el Toni Grim, no sé si algú el coneixeu, vull fer aquesta formació, que jo treballo aquí, i tal, i va dir, deixes totalment parat, deixa un demani, perquè pots aprendre a fer fotos de bebès morts. Però t'ho he de dir que no em sorprèn, perquè jo que tinc uns quants anys més que tu, jo això havia fet. Llavors, ha hagut aquí aquest buit, però tornem a una miqueta dels orígens, no? I també és veritat que venim d'aquesta medicina patriarcal, androcèntrica, no? On els llibres d'anatomia estan pensats en l'home i, no? Si tenim en compte la pel·lícula aquella del Médico, quan comencen a fer els primers manuals d'anatomia estan pensats en homes i no pas en dones. Actualment, que deus amb aquesta foto, després us en parlaré més, aquesta foto que va marcar el curs de l'acompanyament fotogràfic intraparitori, després us ho explico. Actualment, evidentment, tenim menys fills per família, però hi ha molts més parts per terme, que evidentment augmenta la mortalitat perinatal, l'augment de l'edat materna, l'augmentabilitat d'això també, molts més controls ecogràfics, analítics, i les ecos, no sé quantes d'ells, us deia, no? Posem nom des de les primeres setmanes, inclús abans de... Jo tenia claríssim com s'anaven a dir els meus fills, perquè a dins del meu imaginari, jo en la meva fantasia anaven a ser nen i nen, com tothom modern, no? O generalitzant una mica. Inclús la projecció ràpida del bebè a la família, no? Si vius en un barri, a veure quines escoles bressols tinc a prop, si neix per l'estiu em servirà la roba de ma germana, si neix a l'hivern no tindré res de recent nascut d'hivern, aquestes coses, no? Que sense voler
les famílies. Les pèrdues gestacionals, evidentment, es viuen tots amb més, hi ha una vivència més traumàtica per tot això, perquè després se'ns afegeix, per exemple, el temps, no? Si les mares, si estem parlant d'una mare de 40, que s'apropa als 40 anys, doncs aquí també ens afecta després del temps. Hi ha molts condicionants. També és veritat que actualment hi ha molta més visibilització, molta més conscienciació. Els professionals al final ja estem aquí removent-nos una mica i la sala d'avui és un testimoniatge d'ello, no? Estem amb ganes de formació, però com us deia, les famílies arriben bastant més informades a l'hospital, sapiguen el que volen, sapiguen el que els correspon, sapiguen les lleis, segurament molt millor que alguns ginecòlegs. Si per damunt de 180 dies tinc dret o no tinc dret, si puc disposar del cos, si tinc dret o no tinc dret, tot això els pares i les mares avui en dia ho saben, i segons quin resident de gine o el que sigui, no ho sap. No ho sap, dono fe d'això, no? Però com deia, doncs no es tradueix en una millor atenció. I l'informe de una manita, si heu tingut l'oportunitat de llegir-lo i si no us emplaço que ho pugueu fer des de la pàgina web, un informe amb una mostra gairebé de 800 famílies de l'atenció rebuda a pèrdues perinatals arreu d'Espanya. Això és el que diuen. Hi ha protocols en tots els hospitals? No. Bé, caps, que és normalment. No. I a més, si hi ha protocols, són això, protocols. I els protocols són, a mi m'agrada més de parlar de guies, de bones praxis, de guies d'atenció, no? No pas de protocols, perquè els protocols estan per eximir-nos als professionals en cas de judici. Jo vaig aplicar el protocol, llibre de culpa, no? Però els protocols són més rígids. Llavors, i el protocol que alguna vegada a l'hospital, que ara estan intentant fer un de nou i tot això, i els dic que el protocol, si després no el destila tot l'equip, si no el supuren totes les persones de l'equip, al final el protocol és un paper en una carpeta de prestatge, no? Tots hem de tindre clar aquesta part. Doncs el que dèiem també, no? Que si hi ha moltos... Bueno, des de la federació també estem intentant que hi hagi un protocol, més que un protocol, una guia d'actuació base, a nivell de tot l'estat, tot i que aquí al Berguedà esteu començant una miqueta amb tota aquesta sensibilització i ojalà d'aquí neixi la necessitat i el compromís d'anar una mica més enllà en la formació i ho tindrem a la vostra disposició per el que calgui. També és veritat que des de la federació estem intentant, doncs, això, que hi hagi un protocol o una guia d'actuació base a nivell de tot l'estat, perquè les dones i les mares i les famílies puguin rebre la mateixa atenció si és aquí, si és a Lleida, si és a Barcelona, si és a Màlaga, si és a València, si és a allà on sigui, no? Que l'equitat a la que ens hauríem de moure tots els professionals de la salut sigui realment així, entre altres coses. Cap on hauríem d'anar, si continuem parlant de tot això? Doncs a proporcionar una atenció integral a les famílies que pateixen una pèrdua perinatal. Una pèrdua perinatal àmpliament, gestacional, perinatal i neonatal. Poso la perinatalitat per englobar-ho tot. Us dic que les guies d'actuació estiguin actualitzades. N'hi ha moltes, però no estan actualitzades. Avui us portaré alguna imatge també del que hem d'anar una mica més enllà, dels últims passos que s'estan fent a països d'Europa o Estats Units, tot això ho hem parlat una mica. Els professionals àmpliament formats i sensibilitzats, no val només amb la sensibilització, perquè també la societat ja està bastant més sensible i bastant més respectuosa amb tot això. Jo us poso la imatge d'aquest espai Emprentes, que és el de Calaf, perquè quan jo el vaig conèixer aquest, a mi em va agradar molt per la simplesa, no? Perquè quan portem aquests projectes, no? Els que ens dediquem a portar projectes de record als diferents municipis, tu es poses això amb una regidora o amb un ajuntament o allò on sigui, doncs quan els dius és que això a un municipi no li arriben ni a 2.000 euros, clar. Parlant de pocs quartets, ho encaixen bé, no?
pues bueno, pues al final quan parlem de política jo me poso en un altre to de veu inclús, no? I penses, si els hi parles de pocs quartos als polítics i els tens guanyats. Doncs el vaig trobar tan simple i a la vegada tan maco que des del Servei de Dol estem també com promocionant o intentant implementar arreu de la província de Lleida molts espais d'empremtes, després us en parlo també, i vam parlar amb les noies de Calaf i els vam dir, ens agrada la vostra idea, ens agrada el vostre nom, podem utilitzar-lo? I ens van dir, sí, sí, nosaltres encantades. Llavors cada vegada que inaugurem un espai d'empremtes els diem, tenim un altre, ai que bé! Perquè també penso que això és superimportant. Les companyes de Camins, no? No ens coneixíem de res, però que fàcil ha sigut tot des del primer moment que ens vam trucar, no? Des de la federació, tot el que estem fent, que estem les 9 associacions cofundadores, no? Estem arreu de tota Espanya, que fàcil és quan hi ha una bona voluntat, quan no hi ha competència de res, quan ens sentim tots companys sensibilitzats amb el tema. Jo no tinc cap inconvenient en parlar amb psicòlogues, llevadores, ginecòlegs, auxiliars, qui sigui, o sigui, ni més ni menys, estem tots en aquest tema, estem tots al servei de les famílies, que és el que, no? Aquests espais, al final, quan sents els municipis que els polítics se volen sumar amb aquesta causa, al servei de les famílies, independentment si arriba una associació, si arriba una llevadora, si arriba que sigui, no? Que fàcil és quan hi ha ganes i voluntat, no? I ens entenem tots. Jo sóc molt generosa en quant a materials i en quant a coses, només li deia al senyor, no? Algunes coses de les fotos de les famílies no, perquè són per a mi autoritzades, però per lo de més no tinc cap inconvenient en res, no? I totes tenim un grup de WhatsApp que estem totes les persones d'arreu d'Espanya que treballem amb el perinatal. Jolín, tenim un drive amb un munt de documents, ens ho passem tot. El projecte de les Fai Infantes, jo l'he passat a un munt de municipis d'Espanya, no? El perfileu una mica, us el feu vostre, el traduïu al castellà, que ara ja el tinc traduït al castellà i tot, no? I el presenteu allà on volia, que n'hi hagi tants espais de record com se pugui, que sí. Al final això no és ni meu, ni teu, ni de ningú, és de tothom, no? Perquè a més ens hi podem trobar tots i totes. Res, una mica per contextualitzar el que estem parlant, tot i que els que esteu aquí segurament ho sabeu, no? Però la companya apuntava una mica de dades, tinc aquestes del 2019, perquè amb lo de la pandèmia te poses a buscar a l'IDESCAP i no trobes massa recent, fins al 2019 ho trobes tot, però la pandèmia ho ha durat tot. Llavors, 4,5 defuncions per 1.000 nascuts, parlant de pèrdues perinatals, és important, eh? Us he volgut posar aquest quadre també perquè tingueu en compte aquesta part dels 156 dies, no? I els 500 grams i els 180 dies i les 26 setmanes de gestació que estarien per aquí al mig. Jo he fotut aquí això al mig perquè després quan parlem de tots aquests aspectes legals això és important dintre un present. Aquesta barrera de 180 i les 22 setmanes de gestació són 156 dies. Ara ens estem movent en les 23-24 setmanes en quant a la viabilitat. La comunicació de la notícia, pensava que parlaries tu una miqueta més, ho havia deixat aquí una mica en blanc, però bueno, crec que amb aquesta frase resumeix una mica, perquè a més també ho has explicat molt i molt bé. No hi ha bones maneres de dar una mala notícia, però sí que és important. El to de veu, la presència, els silencis, tindre present com impactarà aquest noiabatec, com impactarà això, no? Fer-ho des de mirant a la pantalla, noiabatec, noiabatec, no li trobo batec, o girant-te, posant-li la mà a l'ombra a la mare, mirant els pares, sento moltíssim el que ara us he de dir, però us he d'informar de què. No és el mateix, una forma curada. Parlem de pèrdues perinatals, però què pensem, què tenim al cap quan parlem de pèrdues perinatals? Doncs fixeu-vos-hi quin ventall més ample. En base tòpic,
jo que soc infermera quirúrgica, quan tinc un embaràs ectòpic i les companyes estan allà en plan quirúrgica, és quirúrgic, no? L'embaràs ectòpic no té res a veure amb el naixement d'un bebè per petit que sigui, no? I sempre els dic, cuidado que és una pèrdua, cuidado que és una pèrdua. I a més, la mare ha sofert l'amputació d'una de les trompes, la fertilitat, al 50%. Amb el que suposa. La volta molt espontània, evidentment, això és fàcil d'entendre, les interrupcions voluntàries d'embaràs. I aquí m'agrada sempre dir que no perquè sigui una interrupció voluntària no hi haurà dolor posterior, que això també és una de les coses que últimament s'ha hagut de fer èmfasi, o si ho ha volgut, ara que es queixen. És que això no és així. Les interrupcions legals d'embaràs, la reducció selectiva d'embrions, això amb les tècniques de reproducció assistida ha arribat, de vegades es posen 3 embrions, després agafen els 3, però no volen un embaràs de trillizos. Jo de vegades dic que un embaràs de trillizos és un matamadres. Es feia espanxes, bebès prematurs, problemes per als bebès. Quantes vegades no? Han sigut 3 i després han nascut tan prematurs que al final acaben morint. Doncs ostres, entre el trasbals per la mare d'una gestació de trillizos més que després hi hagi una pèrdua, doncs, no dic que sigui el que s'hagi de fer ni el mitjà, però de vegades hi ha pares i mares que opten per la reducció dels embrions, però clar, estàs triant un com un altre, no? La mort d'un bessó durant la gestació, també, eh? El gemelo superviviente. Un bebé que mor intrauterinament, independentment de les setmanes de gestació, el bebé que mor intrapart, la mort d'un bebè que ha nascut molt prematurament, els nounats que no se sabia i una vegada han nascut se'ls veuen greus anomalies, a lo millor perquè no ha hagut un infradiagnòstic o no ha hagut controls en la gestació. Els bebès donats en adopció. Els bebès donats en adopció. Recordo el cas d'una mare, no? Una mare musulmana, joveneta, 21 anys, la van portar traslladada des de Peralidad, no sé ben bé per on, perquè hi ha tantes baixes que jo em perdo, els que venen a Lleida, no? I era una noia que era un dimecres a la tarda, a primera hora de la tarda, va parir la seva criatura i la va acompanyar que estigués amb ell, que era un nen, 5 o 10 minutets, i em deia l'important que era per ella dir-li que era un fill d'amor, però que no es podia quedar amb ella perquè els seus pares no sabien que estava embarassada, perquè la seva parella era un noi d'aquí i que els seus pares musulmans si sabien que era que estava embarassada de mort. Però que ella tenia que estar el divendres a casa com si no hagués passat res, perquè vivia amb sa germana en un pis, treballava les dues en un supermercat, i quan el cap de setmana els pares venien, ells tenien que estar fent lo normal. I que ella havia vingut a parir el seu fill, però que quan acabés de parir, sisplau, ambulància i cap a casa. Us podeu imaginar aquells 10 minutets acompanyant una vella mare a despedir-se d'aquell bebè tan preciós i, com ella deia, fill de l'amor, no? Molt difícil per a aquesta mare, amb un en silenci, sense poder-ho compartir, sense poder parlar amb ningú, no? Només ho sabia la seva germana, que estava embarassada, ni a la feina sabien res, perquè portava robes molt amples. Inclús les gestacions subrogades, aquí no les tenim, però amb tot el que està passant ara, potser tenim una mare que ens arriba migrada i que al seu moment potser va donar un bebè, perquè va ser un ventre de lloguer. I també la maternitat no biològica, quan arriba tot això. Què suposa la mort perinatal? Doncs la ruptura, la pèrdua d'un vincle, d'un somni, d'un futur, la pèrdua del paper de pares, tan necessari que els pares siguin tractats com a pares. La pèrdua de l'autoestima, de la idea que s'havien fet aquesta parella de família, la confiança en el propi cos de la dona, que he fet, avui em deia una mare que allà en una primera visita em deia la de hores que he passat repassant
aquella última setmana, què vaig menjar, què vaig fer, quin pes vaig agafar, com vaig dormir, com no sé què, com no sé quantos. No? Quan els pares moren, hem perdut el nostre passat, quan un fill mor, estem perdent el nostre futur amb ell. Un pare deia així també, cuando pierdes a tu hijo no hay precedentes, ahora te prepara para tu pérdida o para la intensidad de tu dolor. El dolor por un hijo es desgarrador e incapacitante. Golpea más fuerte y dura más de lo que nadie puede anticipar. Aquel pare deia, tinc la baixa, jo tinc la baixa fins al dia 1 de juny. I perquè el meu metge capçalera me l'ha volgut fer, perquè a mi no em correspon. Diu, en teoria, jo els dos o tres dies m'hauria d'haver incorporat, però no ho faig. Buts legals importantíssims també. Vèiem de l'empatia, ens connecta a tots l'empatia. És una de les experiències més doloroses que un ser humà pot patir i dintre dels ítems de dol complicat o d'estressors, moments vitals, ítems d'aquestos de BDSM i tot això, la pèrdua d'un fill és un dels que està a dalt de tot, però no sols és dolorosa d'experimentar per les famílies i viure, sinó que també és dolorós ser testimoni d'això. Molt dolorós, molt difícil de sostindre. No? Especialment perquè ens sentim impotents. Quan una senyora té febre, saben posar un antitèrmic o si hi ha la indicació d'un antibiòtic i això se soluciona. Però en aquest cas, què apliquem perquè funcioni? No? No existeixen pastilles de dol, no existeixen, el dol no es medicalitza. L'altre dia llegia un article que volien començar a medicalitzar dols perquè si no els serveis de salut mental estaven supersaturats i pensava, pues ja tindrem més dols patològics perquè el dol medicalitzat i no res, no mateix, que medicalitzar el dol no supereix absolutament res. No estic en contra de les medicacions, no almenys, que quedi clar. De vegades puntualment per dormir, de vegades no, quan les coses se compliquen, clar que sí, però inicialment, quan arriba algú al mes i mig d'una pèrdua i els 10 dies han anat a la baixa i el metge capçalera ja li ha plantat la paroxetina, l'ormetazepam i el no sé què, el no sé quantos, bueno, i ja si hi ha fotut ketiamina i coses d'aquestes ja més bèsties o la cafeïna, que dius en sèrio. També dir-vos que no hi ha paraula per descriure això. Quan una dona perd el seu home és una vídua, quan uns fills perdem els pares som orfes, quan uns pares perdem un fill, a nosaltres ens agrada dir que continuen sent pares, tot i que no exerceixin no? de pares, però continuen sent pares. Això també és algo que intentem, a veure si som capaços de trobar una paraula que ens agradi, per designar els pares en una pèrdua. Estem barallant alguna, però no ens acaba de agradar. Ja us les diré. Algunes especificitats d'aquest dol, no? Ha estat un dels últims dols en ser reconegut, veient importància constantment, com si fos una pèrdua menor. I si és de, com deia, de primeres setmanes, ja no te digo. Però també és veritat que una de les especificitats que també té aquest dol és que en la mare hi ha molts canvis, moltíssims canvis. Coincideixo amb les companyes en que no ens podem centrar només en la figura de la dona, també en parlarem, però sí que és veritat que la dona s'emporta una part bastant important aquí. Canvis estructurals en el seu cervell, evidentment el seu ajust corporal, canvis neuropsicològics que es fan, evidentment emocionalment, socialment, comences a sentir-te, comences a mirar grups de criança, comences a mirar, no? a sentir-te ja d'un altre col·lectiu. El naixement i la mort són concomitants en el temps i això com ho fem? No? Són dues coses que sembla que tinguin que estar totalment separades. No? S'ajunta el període del naixement amb el de la mort i no té cap consonància per el que un està ben preparat. O sigui, és com les llevadores esteu formades en donar vida. I com vosaltres dèieu també, no? hi ha una part molt mínima en la formació que parli de... Hi ha altres països, jo me'n vaig anar a Suïssa
a veure si era capaç de poder-ho fer, i al final problemes de família i coses que van passar vaig haver de tornar, però la meva intenció era anar a Suïssa, quedar una temporada allí, a veure si era capaç de fer llevadura allí, a veure si podia formar-me especialment amb, ja en figures amb altres països que són específiques, llevadures específiques de parts de bebès que volen, són llevadures formades específicament, però al final vaig haver de tornar abans de temps i vaig formar un dol, o sigui que també està bé, estic molt contenta que la vida al final em va portar, que té el meu camí, sí. Els camins de la vida, però aquest era el meu, molt contenta de que hagi sigut així. Però, bueno, doncs, me sento molt identificada, ja dic, perquè treballo cada dia colze a colze. La vulnerabilitat d'aquests moments tan bèsties, de les famílies, dels pares, de les mares, de les parelles. I parlo de parelles perquè cada vegada més ens hi trobem també amb dos noies. També jo ja m'hi he trobat diverses vegades, amb la mare o la mare, la mare o la mama, o coses d'aquestes, no? I això també és molt important dintre del present, no desautoritzar a l'altra perquè no sigui la que hagi parit, perquè l'hem de contemplar igual que contemplaríem amb un papà, o sigui que tot això és superimportant. Que deia que alguna de les fotos que a mi m'han servit voluntàriament els pares i les mares, no? Perquè en una de les famílies que Maté fa servir de dol, ells van perdre el seu fill Alex per una coriomielitis a la setmana 39. I aquí, amb aquesta bonica foto de família, on ells porten jerseis amb estrelletes, on aquí davant hi ha aquest farolillo amb aquestes ales, no? I després us faré un apunt sobre les diferents religions, també, perquè us en recordeu amb ells en el seu moment, quan ho nombrem. Una altra de les especificitats és que l'amor acostuma a ser sobtada i brusca, no? A no ser que en algun moment hi hagi, com tu deies, alguna malformació que es detecta i que ens doni una mica de temps per... pot ser per promoure fotos d'embarassada, que pugui sortir a passejar tocant-se la panxa i despedint-se de la seva criatura, totes aquestes coses que de vegades als hospitals tenen molta pressa en fer-ho, i que en l'últim congrés que vaig estar precisament de processos traumàtics, una de les coses que ens deixen clar és el temps. El temps, o sigui, quan les coses són traumàtiques, vulgui anar ràpid, l'únic que fa és afegir més trauma. Viure les coses sense pressa i amb consciència ajuda a destraumatitzar. El que passa és que trobem la paradoxa que per sostindre aquesta vivència en el temps necessitem una àmplia formació. Perquè una cosa puntualeta i rapideta, més o menys tots sabem què fa que dir, però si això s'allarga en el temps, cal més recursos i més formació. També si es tracta d'un bebè que ha nascut prematurament i que no tenim clar el que acabarà passant, doncs hi ha aquesta ambivalència, no? Entre què fa? Penso en que sobreviurà o poso un peu en la realitat que m'estan dient que està en el límit, no? Aquests bebès de 24 poc, escassos 500 grams. Què fa la mare? Vol que el seu fill tiri endavant? O es posa en el pitjor dels casos i em sento malament perquè penso, no? I això també passa una miqueta amb les mares quan se fan una inseminació, no? Què fan? Intento posar-me superpositiva i que tot anirà bé i que aquesta serà la vegada que tot anirà bé, o ui, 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 no te'n facis il·lusions perquè ja estic orgullosa, me les hem de ser com el pas, no has anat bé. I al final és doncs d'on estic, un poc de fibra ben al dia, m'alegro, no m'alegro, i després tota la part hormonal que aquí m'he dit, tots aquests processos, no? Estic tot el rato amb un llavall amb les ulleres, si miro aquí no veig, però si tinc les ulleres i us miro a vosaltres, us veig a tots, des del focat, o sigui, ja espero que veieu que em ballat una mica. Els supervivents, o sigui els pares, que en aquests casos les parelles no tenen poca o cap experiència prèvia d'una pèrdua, almenys són parelles de 20 i pico, 30 i pocs, encara tenen tots els avis o no ha hagut cap pèrdua important a la família, no?
Per tant, hi haurà poc coneixement sobre com reaccionar o què esperar. És com que tenen poques eines a la seva motxilla de vida, no? Per posar-les en marxa. També t'he de dir que de vegades som més grans, no? Jo que també porto grups de pares de fills més grans. Alguns te diuen, però més que t'hagi passat a la vida per això, no hi ha res que et serveixi. També és veritat, eh? L'experiència sovint no és comuna a la majoria del seu grup d'iguals. Sovint tenen amigues que o s'estan quedant embarassades, o just estan embarassades, o tenen intenció d'anar a buscar un embaràs, i amb qui parlen, no? Perquè de sobte és com que què els diré a les que estan embarassades? Els hi posaré la por. Si els hi explico ara, quin discurs els hi donaré? Si la meva millor amiga li queden 2 mesos per parir, com la informo ara de que a mi m'ha passat això? Però la necessito, la meva vora, no? Bueno, això ben treballat, de vegades aquests bebès es tornen una mica terapèutics, ajuden a les mares, no?, a ser capaces de poder tornar a agafar un bebè, bueno. I evidentment doncs, els té molt aliats del seu grup d'amics. I si ens posem una mica en la part més professional, doncs hi ha un fort impacte en els professionals, que estem implicats. Alguns de nosaltres sí formen part del comitè d'ètica en la presa de decisions d'interrupcions legals d'embaràs, doncs això toca la fibra, no? Algun bebè que hi ha algun testament cerebral a la setmana 30 o alguna cosa així, s'ha de decidir feticidi perquè després el bebè neixi ja sense vida, doncs tot això és com que, no? És la realitat, ens toca. Inclús en l'acompanyament dels nadons, en la limitació de l'esforç terapèutic. Bueno, no sé si hi ha la sala d'un pediatre o algú de l'àmbit de pediatria, però aquests bebès de vegades que neixen en la setmana 18, 20, que neixen movent-se. Tenen dret, no tenen dret a cures paliatives, a ser sedats. Hi ha uns buits, no sé, hi ha coses que no estan decidides. Segurament hi haurà molts pediatres que diran que si els truques vindran i ho faran, però no està clar, no està protocolaritzat. No? Doncs per totes aquestes coses, una bona atenció requereix d'espais, i també ho apuntava tots vosaltres, no? Per a que els professionals puguin abordar el seu malestar després de parlar de tot això, els seus dubtes, formar-se, autoritzar-se, sentir-se recolzats amb tot això. La pandèmia, si torno a agafar una de les coses que ens ha portat bones la pandèmia, no? Quantes vegades ens hem trobat professionals per descarregar-nos, per parlar, per compartir, no? I per què no ho fem en aquests casos? Jo tinc la sort que en alguna vegada, no quan estem de torn, i en moltes algun cas, després, anem a un cafè, no? Canvies el xip, no? Deixes el que deies, no? Acabeu tot, deixes, els pares se'n van ja, a l'habitació o el que sigui, i el sistema de quirúrgica, doncs, passem el testimoni a les companyes de planta i anem a un cafè, vinga, va. Què hem fet superguai en aquest cas? Va, on l'hem pifiat? On no sé què? L'altre dia veiem en un dels casos. Vam dir, va, esperem a donar-li aquesta informació que porti la pell, vale? Vinga, va. Jolín, va entrar a posar-se la pell i va fer una cosa superràpida i no, ja no va sortir. Veus com havíem d'haver donat la informació abans de la pell? Ja, però és que jo pensava que amb dolor potser no estaria prou bé, no? Per escoltar-me. Doncs pues debatem, bueno, intentem millorar cada vegada. Doncs pues no passa res per fer les coses així, per tindre aquestes minisessions en les que entre tots anem parlant i anem millorant. Aquí m'ha un moment. Si no, no para. Lo tu sabe, de l'autorització constant de coneixements i que hi hagi un interès en el tema. Aquí no poden obligar a ser amb aquest tema, no? Alguns no ens podem escapar perquè mos hi toque, però i ja ens hem de dir que no cal que tothom estigui especialitzat en el mateix, però el que sí que hi ha d'haver és un rigor. El que sí que hi ha d'haver és un rigor. No podem anar amb les fases de dol. I
recordo un home que ha arribat al servei de dol i ens ha dit, bueno, és que clar, la psicòloga va vindre i em va dir que em veia prou bé, que això era la fase del xoc inicial i que em veien molt ajustats amb aquest llenguatge tan tècnic, no? I dic, ja, però si tu saps que en procés de dol, de vegades aquest xoc inicial fa que les persones sembli que estiguin bé, doncs a lo millor també els pots anticipar i que si canvia, aquest estat d'encastinada, tal i qual. És que em va dir que em veia tan ajustada que no calia una altra visita. Olé, no? Molt bé, no m'estranya que després no hi torni. Un rigor en les coses, no? Molta prudència, com deia, moltíssima empatia. Empatia, cuidado amb l'empatia, cuidado amb l'empatia, això de posar-se les sabates dels altres. Jo no ho he aconseguit mai. Està molt de moda aquest terme, eh? Però és molt difícil, gairebé impossible de posar-te en el lloc de l'altre i donar una resposta des de les teves sabates, no des de lo que tu penses que són les teves sabates. Això és molt difícil de fer. La presència, moltes vegades amb la presència, amb el to de veu, sense bata i tant, totes aquestes coses, sense taula pel mig, tot això ajuda molt, l'impacte de les paraules, com se diuen, quines tries, de vegades com calles, no? Alguna vegada al quiròfan, al paritori, sempre em diuen, jolín, ets la que menys saps i ets la que menys parles. Jo els dic, perquè no necessito omplir buits amb paraules, no? La gent sovint se posa incòmoda en el silenci. I recordo un cas també, no? Per anar posant-vos en exemples d'una mare que estava una mica desconnectada del que estava passant i mentre estava parint les seves dues filles, una sabia segur que naixeria morta, l'altra estava allí a veure què acabaria passant i venien els pediatres però no ho tenien del tot clar perquè eren dos molt al límit. I la mare, i quants parts feu al mes? Amb aquest to de veu, totalment desconnectada i tal, i quan és que... I jo, que no tenia res a fer al part, perquè si és un part d'autòsic jo no tinc res, no? Però jo estava allí perquè la meva dona va dintre, ara amb mi, no? Clar que sí, allí que estic amb tu. I jo a la vora de la mare, agafant-li la mà, ajudant a l'oxitocina dirigida, tot això, no? I jo contestant-li a la mare les preguntes, doncs jo diria que al voltant de 200 i alguna cosa, però no ho sé segur, jo el mateix to de veu que utilitzava la mare, no? I hi havia una que em deia, però que no dius que no, que no em trobessis el tema, i en fi, no hi havia cap esquerda per començar a introduir el tema, no? Va haver un moment, quan va néixer la segona, que la mare va girar un moment el cap, va fer un moment així, només l'entrar, però va tornar, no va preguntar, no va dir res, a la primera no va menjar. El pare sí, el van fer entrar i el pare estava amb les bebès mirant, no? I quan ja havia acabat tot el part, el pacient havia sortit tot, ella es va quedar en silenci durant bastant més rato, no? Ja no deia res. Llavors aquí jo li vaig dir, mare, d'aquí una estona haurem de començar a parlar de algun tema. No vaig dir res. I vam sortir del paritori, vam anar cap a la reanimació i de repent ella em diu, Glòria. I li dic, és el nom d'una de les teves filles? I em diu, sí, la que jo pensava que vivia, es diu Glòria. I com se diu l'altra? Em diu, no ho sé, no li havia posat nom. Bé, doncs no tenia pressa, però podeu decidir. I era com, ah, que a la morta també li va posar nom. I després era una mare que no volia anar-les, no volia tocar-les, el pare les va veure just aquell moment, però després va decidir que les volia tornar a veure, i amb tota l'estona que vam estar allí, que vam anar treballant, entre la companya i jo, us he de dir que aquella mare, 4 hores després, va marxar i em va dir, gràcies perquè m'emporto la grata imatge de tindre les meves dues filles a sobre. Va tindre les seves dues filles aquí durant gairebé 4 hores.
de preguntar quantos partos hacéis al mes, a marxar amb la idea de, no? I aquesta experiència de tindre les tres, dues filles calentes, calentes, perquè això també és important, saber que els bebès morts se van anar i que el moment de fer-ho és quan encara estan calents i és més amable per als pares, no? Pues de això a això, no? I les companyes me veien, no sé com tu has fet, d'estar tan desconnectada la senyora, no? Acabar la cosa així. I el papà, que no les volia veure, doncs jo li deia, la idea tampoc és que les he vist totes, com les has vist dintre, no? I al final el pare va destapar les manetes i va deixar les manetes fora i quan ja es van acomiadar amb ells, doncs els feia carícies a les manetes, no? O sigui, que al final tampoc és cobertor total, sinó una maneta. I aquesta idea també està molt bé quan parlem de fer-los fotos, perquè de vegades hi ha un bebè que té la pell aixecada o alguna cosa d'aquestes, no? Perquè està bastant macerat o alguna cosa així. Pues jo sempre els dic, segur que té una maneta preciosa, una orella preciosa, un peuet intacte, també podem fer parts dels bebès, no? O sigui, que al final tot és des de la naturalitat i amb molt d'amor, amb molta tranquil·litat, amb molta calma, no? Atureu-me si voleu, si voleu en algun moment, i també digueu-me com va fer temps. Doncs parlem d'aquesta pèrdua de la gestació, d'aquesta pèrdua del bebè, no? I hem de tindre clar que marca la vida de la persona, de la parella, de les seves relacions socials, mai tornen a ser la parella que són. Alguns d'ells acaben separant-se, alguns d'ells, i un important percentatge de parelles que després de tot això, no? Sí que és veritat que els que poden transitar tot aquest procés junts surten molt reforçats com a parella, però és algo que no se'ls pot dir perquè no hi ha res de bo en cap de les coses, no? Un sentiment importantíssim de fracàs biològic, eh? No he sigut capaç de portar a terme la gestació, el meu cos no ha sigut capaç de, amb el que hi ha molta culpa, no? Jo la culpa, jo que estic formada amb l'Institut d'Ipir d'Alba Pallars, no? Ella sempre l'explica la culpa com aquesta sensació subjectiva que tenim d'haver fallat davant d'algú. No és que sigui una culpa real, però és un sentiment. Per tant, és totalment vàlid, no té per què ser. No? L'aparició d'alteracions biològiques i psicològiques, això també és important saber-ho. Caldria també tindre en compte si es fan nous protocols o guies d'actualització, guies d'atenció, perdó, que incloguessin els embarassos arcoiris, que són els embarassos que venen després de les pèrdues, perquè no cal medicalitzar, i jo estic totalment d'acord en que no cal medicalitzar un embaràs següent, que és totalment normal i que és un embaràs de baix risc, però els antecedents, els mals antecedents o obstètrics, de vegades poden... Potser es pot fer una visita tranquil·litzadora extra, només per escoltar el bater, alguna cosa així. Perquè us he de dir que si no les mares, però a la bolsa compren els dobles. Amb el que, si aprenen elles a fer-se el sol, no cal que entrin matí, tarda i nit a posar-se elles i d'això, i que puguin anar els professionals, no? I ho fem nosaltres, ho fem, no? És així de simple, i s'acompanyen, doncs una mica més d'acompanyament, de seguiment, de tot això, no? I dèiem, no? L'enllaç en primària, superimportant, el que tu apuntaves. Mireu, Lleida i Berga són una mica diferents en quant a població, però jo sempre penso que Lleida són petits, vosaltres encara més. Però ens coneixem tots, no? I jo de vegades he vist les companyes de primària, que ha passat això o allò o tal, no? I si els pares m'autoritzen, evidentment, no? I els dic, què fan elles? Pues truquen a la mare i les citen en una hora en què no hi hagi mares embarassades a la sala d'espera. És tan fàcil com això. Perquè si tu, si tens una mare a les 11 del matí i hi ha per allí mares amb carritos, xulongoles, panxes superdorbes i tal, la mare passa fatal, fatal. Bueno, doncs a lo millor aquell dia t'adelantes una mica les visitetes i a les 2:30 estàs lliure i te la cites amb ella a les 3:20.
o el que sigui, o amb més temps, no? Perquè el temps a... Fa visita a domicili, també. O fer visites a domicili, que ara, amb tot això, amb la pandèmia, algunes coses bones ens ha portat, penso jo. Tot el virtual també carrega per quedar-se, no? Que m'ha dit una experta, de la virtualitat. I aquestes frases amb el Rick ja les dic tu, o sigui que no. I que les he tret de la presentació perquè no siguin pesades, però t'asseguro que durant molt de temps les tenia com a base a tota la presentació, i per lo menos que se'n vagin amb la idea, però ara ja les trec. Bé, doncs els avortaments, ni reconegudes socialment, ni laboralment, ni sanitàriament, ni no sé quantos més. No hi ha baixa maternal si és per sota dels 180 dies de gestació. Vinga, o sigui que com li expliquem a una mare, ara us faig un spoiler. I us anuncio que en breu hi haurà un informe setmanal, no sabia vosaltres si hi heu compartit, hi ha un informe setmanal pendent, tenia que haver sortit ja, però coincideix amb la final de les noies de futbol, el dissabte que ve amb la Champions, com pot ser el futbol sigui més important que nosaltres. Doncs resulta que sí. Llavors, és bastant probable que sigui el 4 de juny, però no us ho puc assegurar encara, estigueu atents, perquè hi ha un informe setmanal en el que parlem de tot això des de la federació i diferents associacions que sortim, també en veureu a mi, i parlem d'això, no? De que no hi ha baixes maternals. Com li expliquem a una mare que ha parit un fill que possiblement tingui pujada al llet, que potser té un epicio al periner, no té baixa maternal. Si ha tingut un llet, si ha passat un pare, no li ha tret una pega. Té un pare, sí, un bebé més petitet, però sent un pare. Com li diuen que no té baixa maternal? Una situació. Què tenim per ella? Tres dies? Si li fan un legrat, enteneu-me en el context que ho dic, o parèntesis, si li fan un legrat, mira, un acte quirúrgic, el metge ja té una mica de motiu per donar-li baixa materna, però si és un que no hi ha restes i no cal fer cap legrat ni res, què? Agafar la baixa per lumbàlgia o per depressió? Perquè no hi ha baixes, no? Sort que tenim una ministra que amb tot això ens està començant a ajudar una mica. I a veure si seguim amb tot això de les regles doloroses i tot. Sembla que va tot una mica a la línia. A veure si arribem nosaltres i demanem tot això també i ens escoltin i podem anar canviant coses, eh? Anem a veure si som capaços de tots. Bé, el que dèiem del percentatge tan important, la importància de com donar les notícies, que quedi molt clar per a les mares que res del que ha fet ni ha menjat, no? Amb les coriomiomitis, la mare que deia... Clar, les paraules. És que tens un bitxo a les aigües, no sé què, no sé quantos, una bactèria... Doncs és que sa mare havia vingut per estar amb ella les darreres setmanes de l'embaràs i li havia portat un formatge d'aquest que té bactèries. La bactèria del formatge, bactèria a les aigües, associació i ja està. Això ha sigut el formatge que m'ha portat la mare. Com desmuntes això? Perquè les mares amb dol, o sigui, les persones amb dol ens agafen qualsevol cosa. Perquè el cervell humà funciona entenent les coses. Llavors busquem informacions que encara que siguin rares, ens donem sentit al que estem dient perquè m'encaixo. I el que us deia de les reaccions de dol, tot i ser una mort voluntària. Què us sembla aquest bebè? Que molts li diran fet un embrió. A mi m'agrada dir-li bebè amb potència. La qüestió que tens, que fos una personeta, no? S'acompanya una mamà de matinada. Clar, jo totes les acompanyo de matinada. Una senyora sud-americana, cinquè fill, 45, cinquena gestació, eh? I la va portar amb una ambulància, amb una cosa embolicada amb una tovallola, tal qual. La passen a valorar, havia sigut un abort complet,
no hi havia restes, no hi havia res, doncs cap casa, tal tot, no? I doncs, li donem els informes, li diem que es podia quedar a acabar i marxar pel dematí o podia marxar cap a casa, que no s'havia de fer res més, tal tot net i que havia quedat bé, si els diu. I ella deia, pues sí, sí, sí que me vaig cap a casa perquè m'esperen quatre a casa, no? I ell fa una ambulància, pues, si a les 8 quan s'enxeguin puc estar a casa, pues millor que millor. I pues, algunes companyes, ui, ja és gran, el cinquè, ella havia dit que no l'havien anat a buscar, que havia tingut una mica de rebot, no? Pues, i la gent comença a jutjar, comença a anar a micòlegs i tal que qual. A mi aquí posant-se el fetge de pater, no? Quan has fet unes tres paraules i allò que hi havia implicat a la tovalló. Què en fem, què en fem? I recordo al resident, a l'R1, dient ¿quieres que los restos los enviemos a analizar? No sé què, que li vaig fotre una patada per sota la taula i després me'l vaig a cridar i li vaig dir ¿cómo te voy a maldir? En mi presencia, con cariño y tal, y me decía, ay, no me saco el niño. Bueno, pues yo te diré cómo se dio eso en el camino, pero lo de expulsar los restos y todo eso, no, por favor, no. Y además aquella madre se estaba vestida y tal, y yo que estaba en la toallola, que yo encara no sabía que había, ¿no? Y de repente le di que es lo que yo había contado y tal, y ella me dijo, pues es que es lo que se me ha caído, me decía, ¿no? I ho vam obrir juntes i jo feia molt temps que no veia cap. Era tot el saquet amb l'embrioneta a dintre, tot a dintre, no? I llavors jo li vaig dir, mare, què has decidit? Vols que faci un altre tipus d'analítica, del que ha passat i tal? I em va dir, sí, no és que tinc intenció de tindre més fills, perquè com que t'he dit aquest no venia amb intenció, però sí, perquè o sigui que jo tenia, jo era tal i tal, no? I llavors li vaig dir, doncs, jo me'l quedo, fem el tràmit i tal, però vols estar una estona amb ell, necessites acomiadar-te amb ell i les companyes, els ulls que no fixes, no? I diu, aquí està. Ho obrim dintre d'un pot de vidre de Danone, no? I la senyora, bueno, s'estava ja vestint, vaig posar uns biombos, la vaig deixar allà sola, i vaig preguntar si ella estava acompanyada sola, va dir que sola, i clar, els biombos no tapen res. Jo ho sentia tot des de fora, no? I doncs, us podem imaginar el que li va dir en aquell anteriorment, no? I llavors se va acabar vestint, va sortir cap a fora, i em va dir que moltes gràcies, que s'havia pogut acomiadar del seu fill, tot i el petit que era, i que me donava moltes gràcies per haver reconegut d'aquesta forma, no? Això tan petit i tal. Així d'una forma tan simple, no? I les companyes era com, ja està, ja està, amb les seves coses, no? Perquè de vegades mitjan tant aquestes perles tan primerenques, era bastant més petit que aquesta, però es veia, feies així al trasluz, i es veia perfectíssimament l'embriolet. I la mare, doncs, va estar més que una condolència d'aquí, i diu això. I va ser doncs, molt simple, molt bonic, molt tendre, molt humà, no? Molt humà, és el que són humans. I jo no entro a valorar res, eh? Quan a les intervencions, interrupcions voluntàries, no us penso que estigui jo, no jutjo mai, no res, però són humanets, no? I si la mare ho vol contemplar així, doncs perfecte, al final nosaltres estem per acompanyar les seves decisions, ni més ni menys. I ella ho deia molt bé, la paraula validar, que jo us l'he posat per triplicar. Validar, validar i validar. Validar els projectes, validar la identitat com a pare i com a mare, validar aquest futur que no es viurà. Sobretot no decidir per la dona, per la família. Avui tenim una mica de tema en el xat nacional sobre amb una mare que li han dit que per sota dels 180 dies que no es pot fer càrrec en un hospital d'Andalusia, que no es pot fer càrrec del cos del seu fill. Mentida, podrida. Tu te pots fer càrrec del teu fill independentment del pes gestacional i de l'edat gestacional i del pes. Si nosaltres volem fer una disposició privada d'aquesta criatura, podem. Podem, perquè hi ha jurisprudència i perquè hi ha lleis que ens en parlen. Això sí,
Ara, aquí sí que tenim llei, per això sí que tenim llei. Haurà de seguir el, la via d'una funerària, perquè és un difunt. No te'l pots emportar a casa del foc de vidre. Si vols fer això, no ho diguis, perquè vés a casa. Jo no m'ho no sé, que m'ho dit, no el vaig voler portar, perquè si el portava se quedava. I perquè me l'analitzin com si fos una pila, me l'he quedat i l'he enterrat a casa i hem fet una abria sobre i no sé què. Perquè les mares comencen a estar informades de totes aquestes legalitats, no? I que sapigueu també que sovint, bueno, sovint no, si la mare té seguro de decessos, evidentment inclou la inhumació que es vulgui fer, la cremació que es vulgui fer, si hi ha alguna funerària que digui això no es pot incinerar perquè gairebé no hi ha centres, pues, que te donin uns 4 o 5 que hi hagi, però tu tens dret. I que a més incinerar un bebito petitet, si us informeu a les vostres funeràries properes, no arriba a 300 euros. I això és important també de saber-ho, perquè quan els dius als pares que poden fer una disposició privada del cos, de vegades es pensen que val com, com l'enterro d'un adult que pot ser 4 o 6.000 euros, per a res, és molt més barat. I això està bé si feu protocols al vostre hospital, doncs que ho inclogueu i tot això, no? Una referència a la funerària, una informació del que valen tots aquests treballs. També si cal un nom legal rutinari, per allò de dona legrada, mujer legrada, mujer preñada, aquestes coses que a vegades es diuen, no? Com que hi ha ginecòlegs que els diuen, vinga va, dos o tres regles i ja te podes volver a poner a ello. Te faran un legal i així aniràs més ràpid. Aquest paternalisme. Jo els dic ginecosaurus, amb que això no sabia. Que m'ho he inventat aquest nom. Ginecosaurus pesados. Tio, unes coses, actualitzeu-vos una mica ara. I mai jo criticaré cap acció dels meus companys, que mereixen tots el respecte del món, i jo amb ells també, no? Però alguns encara no tenen que estudiar. El fet de que puguin ser reconeguts com a fills i sobretot els pares i les mares reconeguts com a tal, i des de logo ara crec que ja estem tots amb la idea de que s'han de crear espais físics per recordar aquests bebès, les ecografies, els predictors, cartes, poemes que puguin fer els pares. Incloem tot allò que es fa des dels hospitals, les caixes de record, les carpetetes, una carpeta de roba. Els companys del paritori van fer com una carpeteta de roba, on posa una carpeteta, pues, la carpeta embarassada, la targeteta amb les empremtes, les ecos, no? Tot això. Vale? Lo de restes, expulsiu, fenco, tot això ho poso perquè, perquè quedi clar que això no s'ha d'utilitzar. Si com bé els hi doneu patades als vostres residents, als vostres ginecòlegs. És que n'he donat diverses patades, jo, als diners, així, pum. Recordo una que deia, mare, li has de fer fotos perquè això ajuda a superar el dol. No, deia, li has de fer fotos perquè això ajuda a superar el dol. Li has de fer fotos perquè això ajuda. Com una cantinela. I al final, vaig aixecar una mica la veu per sobre d'en vella, no? Que alguna vegada me l'ajudo, algun dia algú, i li vaig dir, mare, el que t'està dient la doctora és que és important que pugueu tindre records del vostre fill, de la vostra filla. I era que és el mateix, però d'això d'altra forma, saps? Si parlem dels ILES, de les interrupcions legals d'embaràs, no? Pues de vegades hi ha una fantasia sobre si el bebè està realment mal format o no, perquè les ecos no són infal·libles. Por a perdre un nen sa, si hi hagués un error de diagnòstic, de vegades desconnecten com a mecanisme de protecció. Recordo el cas d'una mare, mare monomarental, com jo, havia fet totes les inseminacions, tot el rotllo, i la seva bebè va vindre sense canvis. I recordo que quan li vaig preguntar, quan la vaig atendre, com se deia la seva bebè, me deia que no volia posar-li nom. Doncs vale. I quan ja portàvem com a 4 o 6 sessions, un dia només a sentar-se, es posa a plorar i em diu el nom. I al final me diu, és que m'estic adonant que si no li poso el nom, de qui estem parlant quan vinc aquí? És
que bonic que podem posar binomi per dir d'ella, no? Pues de vegades, ha, si parlem dels llibres, com us dic, hi ha dies d'espera, s'han de passar per comitè estètica, de vegades les mares això ho viuen molt malament, també és important que les puguem informar que aquest temps d'espera pot, pot ser un temps preuat per recollir pues, això, no? Temps d'estar amb el bebè, fer-se fotografies d'embarassada, passejar amb ells, anar al mar amb ells, bueno, diferents cosetes. També que passen per un procés de part. Segurament els que esteu aquí ho sabeu tots, però és que hi ha molta gent que es pensa que és que això entren en un quiròfan, en un raspat i a crear-lo. I ja està, i aquí passen després gloria. No, passen per un procés de part, que és molt més fisiològic. La decisió de veure'l, tocar-lo, fotografiar-se amb ell, acomiadar-lo, disculpar-se també, perquè no, és una decisió feta des de l'amor, la pitjor decisió que han hagut de prendre uns pares. No? També hi ha els valors morals, sentiments ambivalents, necessitats emocionals i espirituals molt diferents, també en funció de les religions, del credo de cadascú. El concepte una mica de poble d'or, d'induir un avortament per a que no neixi, o sigui, però si jo el vull, però d'alguna forma em sento culpable de, no? Si s'ha de fer abans un feticidi o és tot tan contracorrent una cosa d'una altra. Per què no oferir una segona opinió? Que vagin a fer-se una altra ecografia amb un altre company, amb una altra companya. De vegades llega a Barcelona, la ciutat de los milagros, no? Que diem a Lleida, Barcelona, és que vas a Barcelona. Però de vegades és una mica així, no? També. No sé si us passa a vosaltres, també, a Barcelona, no? La gran cosa. Hi ha algunes coses que són iguals aquí i allà. Parla de la part ginecològica, però també de la part del nen. Jo amb alguns pediatres també parlo i un dia li deia a un nen, per què no diu els parts dels bebès que deixen morts? I em deia, oh, monseta, per què no ens aviseu? Si no vindríeu a parlar amb els pares, doncs pues mira, macroscòpicament, a simple vista, sembla que tot està bé, no? Perquè no sé si teniu la sensació de que els pediatres parlen dels bebès diferent de com els ginecòlegs parlen dels bebès, no? Tens d'acord amb mi? Sí. Pues, pues si volem donar-li la identitat amb aquesta criatura, aquella sensibilitat que tenen diferents ginecòlegs, ai, els pediatres també és important. Amb el que de tant en quant jo els dic, m'ha trucat als pediatres que vinguin informes als pares, no? Com, pues clar que sí. I l'acompanyament informat de les decisions, totes aquestes decisions que siguin ben informades. I el tema estrella en el que no vull entrar, sobre la possibilitat d'objecció de consciència del personal sanitari. Jo tinc la sort de treballar en un hospital que és objecte. O sigui, les parets del meu hospital són objectores. Quan l'objecció de consciència... L'objecció de consciència és pròpia de les persones, no pas de les institucions. Les institucions no poden ser objectores. No. Això és condició de la persona humana. I a mi, permeteu-me que dubti que absolutament tots són objectors. Ja ho sé, que no, un petit comitè després per darrere, darrere bambalines, avui que estem en aquest teatre, no? Alguns tenen un nou, però seré jo qui salti la llebre. I més a llocs petits, com Lleida, Berga, jo seré el ginecòleg que ho fa i que em conegui tothom, no? Aquestes coses passen. Però l'objecció de consciència ens dona per una altra jornada. Vull entrar, si us sembla, a part que m'educa em farà molt i llavors canviaré l'energia. Us anticipo el treball d'aquestes companyes de A Contracor. Possiblement moltes les conegueu, no? La Núria, la Ginesta, la Cristina, totes elles. Els teniu, aquests, aquí a l'hospital? No. Bueno, pues aquests són especials pels ILES. Per les interrupcions legals d'embaràs. Elles són una associació específica de ILES. ¿Vale? Llavors, hi ha aquests arrollitos que en funció de les setmanes de gestació no es veu prou bé. Tenen diferent tamany, llavors són diferents gorritos de diferents tamanys. Llavors hi ha el tríptic de l'associació, la, un gorret, un arrullo per posar-nos a dintre. Jo de vegades dic que és com si fos... Us poseu al cap el saquet que és del filtre, de la cafetera de filtre? Poseu al cap això, doncs és una cosa semblant, però posa el bebè a dintre, perquè si no és molt difícil de manipular-lo.
Vale? I com que la idea és que els pares puguin sostindre el seu fill i tenir-lo amb mans, a les mans, als braços, i aquests bebès que són tan immadurs tenen aquella pell que s'enganxa tant a les nostres mans, sobretot sense guants, nosaltres, pues, és molt més fàcil. I no se us acudeixi mai tampoc portar aquest bebè amb un bressol. Aquest bebè amb un bressol no la convida, quan van embolcallats, a que si portes amb mans, quan el poso, haurà d'anar a les mans de l'un o l'altre. No? I el del bressol també és molt important en les pràctiques de tercer trimestre, perquè hi ha pares que després no gosen a treure el del bressol, per tant, sempre en braços. A part de que no són els vostres, però els nostres fan un soroll horrorós. El bressol? Sí. Toc-toc-toc-toc-toc-toc-toc-toc. Amb aquell, no? Aquell silenci que hi ha quan acompanyem aquestes pèrdues i el bressol. Us en recordeu d'aquella foto del principi que us he dit? En recordeu doncs, aquesta foto que després us en parlaré? Doncs pues és aquesta bebé que està dintre d'aquesta panxa. Els pares sabien que Nadia anava a néixer demà sense vida. Llavors es van fer una sessió molt bonica de fotos estant ella embarassada i la Norma els va acompanyar per primera vegada un fotògraf professional que entrava en un paritori acompanyant a uns pares que donaven el llum a la seva filla sense vida. I tenim un reportatge preciós de fotos amb la Nàdia. I aquestes fotos sí que estan autoritzades perquè surtin, sobretot nombrable, tenir-la present i donar-li moltíssimes gràcies als seus pares i a ella, no? Que estiguin aquí. Doncs això també es pot fer. Per això la importància de que quan els professionals ens formem, també ens formem amb fotos. Jo ahir vaig acabar la formació que feia en un hospital, no? I fem 20 hores de formació, i l'última sessió és un taller de fotos. I ens ho passen pipa, fem unes fotos superboniques, i se n'adonen que, jodim, tampoc és tan difícil, no? Això, una vegada t'hi poses, i fan unes fotos precioses. Aquest matí he passat a la Norma algunes, i m'he dit, però molt, quines fotos més xules dels alumnes d'ahir, no? Perquè és com anar fent tacadòria i cada vegada més professionals fem fotos, no? A més, el taller de fotos que fem és de fotografia de mòbil, vull dir, són quatre paràmetres, i a més jo els demano als pares, si volen, amb el seu mòbil. Per què? Pues perquè així és seu. Ja no entrem en cap signe, cap paper, ni autorització, ni res, les fotos són vostres. Per això s'ha de saber una mica com fer les fotos, perquè després són les que s'emporten, que no surtin coses que no toquen a la foto, no? Que estiguin una mica ben quadrades, amb la llum que toquen, quatre idees bàsiques, perquè després, si no, pues, no hi ha possibilitat de retoc. La Norma que retoqui alguna, però... Bueno, pues, si la mort és ja de tercer trimestre, la mort intrauterina tardana, doncs tot això, poder-li parlar, poder-lo escoltar, poder jugar amb ell, continuar dintre de l'úter, conèixer-lo, tenir en compte altres familiars que vinguin, que escoltin, no? Que vegin. La informació clara també sobre les autòpsies, com te deies tu, informar abans, anar informant. Els pares necessiten molta informació, perquè a més els hi queda tan poca de la que els hi donem. És important contrastar que van entenent el que els hi anem dient, si convé se fan uns tríptics i que se l'emportin tota i ja l'aniran llegint a poc a casa, no? Per això us dic el de confirmar posteriorment. També la informació i la gestió de tràmits, doncs això que us deia, quan val un enterro, quant temps tenen per decidir si es queden el cos a l'hospital, no? Avui els pares que havia test me deien van decidir perquè no ens va acabar de quedar massa clar que se'n fes càrrec l'hospital. Sort que ens van deixar de firmar un paper i després la funerària, tres dies després, ens va trucar i ens va dir heu de venir per firmar un paper. I van dir, ah, que encara està aquí, ah, és que hem canviat d'opinió, hem incinerat. I deia, sort que es van equivocar i ens van deixar de firmar un paper perquè el tenim incinerat a casa. Perquè s'ha d'informar bé. Si el cos se'l queda a l'hospital, els pares han de saber on anirà aquest bebé. Amb una fosa comuna, incinerat com si fos una peça d'anatomia patològica, amb altres restes quirúrgiques del dia, una amputació de cama, una mastectomia, tot allò junt.
cuidado, cuidado amb el que fem, no? Vull dir, és important poder informar. El record després del naixement ja els hem dit, i us he posat aquesta papallona, perquè no sé si aquí teniu costum d'identificar les habitacions on hi ha pèrdues amb una papallona, sí? Però a sales de pas, perquè no hi entri ningú. Perfecte, molt bé, molt bé. I també que no hi ha pressa per induir el part, si la mare hemodinàmicament està bé, si no hi ha alteració dels dímers D, si no hi ha infecció, si no hi ha totes aquestes coses que sabem que s'alterin, doncs podem esperar unes hores, no? Uns pares que bueno, sovint ho diuen, que no els deixen anar cap a casa a buscar la bossa, doncs és important, perquè després quan vestirem el bebè, el vestirem amb la seva roba, la que ells tenien preparada per primera muda, perquè no li puguin anar a casa a buscar les seves coses, no? Quina pressa hi ha? Si el bebè ja està bé. No? Pots anar a casa, si tens els tres fills, els hi expliques. Carinyo, la mama tornarà la panxina més buida, passat això amb el germaní, tal qual. Parlar amb el pare, parlar amb la mare, que t'ajudin a prendre decisions, tal qual, que sé, que sigui, no? Entrar per darrere de l'habitació que tens muntada, a decidir què vols fer. Hi ha pares que et diuen, mira, sort que ma mama primer els va dir que m'ho treguessin. Hi ha pares que et diuen, sobretot, que no m'ho treguin, perquè hi ha de tot, perquè encara hi estan aquí, no? Però que decideixin, sense la pressa. Si és un bebè que ha nascut prematurament, doncs el que us deia, no? I també perquè hi ha una visió sesgada del fill, de vegades quasi no se'ls hi veu ni la cara, tenen tants esparadraps i tantes tubos i tantes coses a la cara, que és que quasi bé no li han vist ni la careta realment. Es viu com un fracàs terapèutic o limitem l'esforç terapèutic que fem. Després molta ràbia en les incubadores, perquè el meu fill no? Els altres pares estan a la voltant amb incubadores, el meu s'està morint. I els altres pares se'ls diuen per no mirar. Quan som pares, amb els que has anat a fer el cafè, has estat parlant, perquè has estat allà un munt de dies ingressats junts, no? Molt dur. I aquestes unitats obertes que estan molt bé, però no faciliten la intimitat. I de vegades posem biombos, com jo aquell dia, on demano perdó a les famílies i els dic, ho sento molt, la infraestructura és la que és, no puc proporcionar-te un espai millor. I posaré un biombo i sé que ahir ve molt poc. Ho sento. No, tranquil·la, gràcies. Bueno, també està bé dir. En aquest sentit no puc fer massa. Sort que amb el Covid ens van fer una zona Covid i ara ens van negar a que ens treguessin la zona Covid. Però ni cap allà, la despèrdua, doncs mira, ens ho titulla la zona Covid, que ara la tenim gent per les pèrdues. En fi. Això és universal. No és només dels que estem aquí, això és de tots. No sé si coneixeu el cas d'aquesta orca, a la que van posar nom i va sortir diferents reportatges perquè la va portar sempre que 12 dies a sobre, 12 dies a sobre, fins que la va deixar anar. I aquesta mama gorila, que jo he estat, no? I ella és el carrer, no? I aquest chihuahuita, aquí enterrant el seu bebito també, no? Que maco, perquè si ho veiem tan natural en ells, perquè ens costa tant a nosaltres. No sé si l'heu vist, aquesta pel·lícula, Fragmentos de una mujer, en Netflix. És heavy, parla d'una mort sobtada just en el postpart immediat. Té una part que està molt bé, té una part, no us la volant, no us va escriure la pel·lícula. Però té una part que està molt bé, hi ha una altra que gens ni mica. Hi ha moltes morts que no sé si són gens identificades, però hi ha algunes que estan molt, molt bé, com el nom, no? No dic res més. Hi ha una altra que també està molt i molt bé, molt recent, l'Acontecimiento. L'heu vist? No. És d'un amor voluntari d'una noia jove, fa uns anys, està datada en anys, o sigui, va portar les setmanes i no aconsegueix fer-se l'amor. I al final el que acaba passant, no? Molt heavy, molt heavy. Nosaltres estem intentant també a veure si fem algun tipus de cinefòrum, algun debat posterior també,
El que passa és que, clar, és un voluntari i el que implica i hem de fer com, veure com ho fem, no? Però també ens agrada tocar aquests temes d'actualitat i així més, no? Molt genial, fet una preparació. A Lleida l'han fet al Funàtic, jo no sé si teniu per aquí algun cinema alternatiu o alguna cosa d'aquestes que porten pel·lis d'aquestes una mica més minoritàries. Bueno, jo us informaré, si la, fem un passe privat per fer el debat posterior i ara arribarà la info. Per què es col·laterals amb tot això? Doncs el moment de convertir-se en pares, perdre el rol de pare o de mare, la posició familiar com s'ha d'imaginar, no? La confiança en la seguretat d'altres nens quan arriben, aquests fills hiperprotegits, aquestes cesàries programades abans que arribi la setmana que es va perdre, totes aquestes coses. La innocència pel que fa a l'embaràs i al part, no? Quan te diuen, ai, ara que ja ho puc dir, que ja ha passat el primer trimestre. Com els diem, no? Això pot passar just un moment abans, no? També els amics i famílies que no van estar a l'alçada i que van negar la rellevància de la pèrdua. No? L'altre dia una mare em deia que en una trobada amb amics deia te'l culo per mis hijos, pels dos que havia perdut a l'inici del segon trimestre. I un dels amics li diu, què, hijos? I ella li diu, és que vaig tindre dintre i tu no has arribat a la germana. Però és que jo he tingut. Però l'altre no ho ha pensat, Clar, que no s'ha materialitzat a la societat, no? I pues, de la forma més tonta i més innocent possible. La dona d'aquella es va obligar a fer un colasso, no? Però clar, pues, l'altre no hi va caure, no? Perquè sovint les amistats pues, passen pàgina ràpid, 3-4 mesos. Pues, ja, això ja, i per una mare en 3-4 mesos és un pestanyer. Pues això, el reconeixement d'aquest nen en la ment dels altres, malgrat el temps que va passar, el dret a nombrar-lo en determinats llocs. Pues quan jo vaig estar embarassada del Blanc, del Pere, de qui sigui, no? I tot se fa un buit tot, en què nombre la part del seu fill es fa un buit. No? No puc nombrar, jo no embaràs. Això també ho he fet. De l'Alba Pallàs ens diu totes aquestes necessitats relacionals dels pares amb l'altre, ser escoltats i validats en el seu dolor, així com en la seva pèrdua i com a bons pares. Han sigut bons pares, no hi ha res que hagin fet que sigui malament. Ser reconeguts com a pares, el que us deia que no existeix la paraula, recordi i es conegui el seu bebè. Sentir que el seu dolor té impacte en els altres, que els altres no queden indiferents a la pèrdua. No? I trobar amb qui compartir aquest dolor. Per això és tan important els grups que vosaltres posarem en marxa, que esteu posant en marxa. No? Trobar formes d'expressar l'amor pel seu fill. Avui parlava amb uns pares i els deia, és que tothom diu que sortim a caminar amb un gos, que sortim a caminar amb un gos. És fantàstic, perquè aquest sortir a caminar es pot convertir en un acte de cuidar la memòria del vostre fill cada dia. Ens agrada sortir per la natura, doncs es poden anar agafant totes les floretes que trobem pel camí. No? I quan arribem a casa te les posem aquí. I aquest caminar de distreure's es pot convertir en un afrontament de connexió amb el fill. Hi haurà dies que diràs, no, avui vull sortir amb música heavy i a caminar superràpid. Perfecte, un mecanisme d'afrontament, d'evasió, de desconnectar de la pèrdua. I el mateix fet pot ser convertir-se en un mecanisme de connexió. Doncs vaig mirant els diferents colors de verds, on mai havia parat atenció a com xiulen els missioners quan vas pel camp. O quin soroll fan les fulles quan el vent bufa. O sigui, aquesta introspecció, no? El mateix caminar es pot convertir cada dia en algo diferent, no? No només, on te surt que caminar amb el gos, que això us ajudarà bé. No. Està molt bé aquesta recomanació, però dona-li un altre gir. No? Rebre informació sobre les circumstàncies de la pèrdua, superimportant, recolzament en tot el procés. No dilluns quan arribi el psicòleg,
sinó en tot el procés, ara ja, en la notícia, durant el part, en el postpart, en la planta, la treballadora social moltes vegades deia els diferents professionals formats en dol. Jo tinc companyes que són treballadors socials expertes en dol, clar que sí, i mestres. Amb tot el que han viscut les criatures amb la pandèmia, els mestres han fet una feina importantíssima d'acompanyar el dol. I que tot l'entorn recordi el seu fill, superimportant. Com us deia, no sols mèdic, psicològic o emocional. L'objectiu en les famílies ha de ser aquesta humanització. Quan posem en marxa protocols d'humanització de les UBIs, de les UCIs, que fèiem fins ara. No estàvem humanitzats. Escolta, en sèrio? Jo quan sento aquestes paraules, aquí se les han dubtat. Què vol dir? Fins ara què fèiem, doncs? No? La possibilitat de fer de pares, que puguin vestir-lo, que puguin banyar-lo, anar més enllà de sostindre-lo amb braços i emportar-se una foto, vestir-lo, banyar-lo. I hi ha gent que diu, ai, però és que si després s'hi ha de fer l'autòpsia, ja has preguntat el que fa les anatomies patològiques a les autòpsies, si passa alguna cosa per banyar un bebè, perquè jo sí. I m'ha dit que no passa res per banyar un bebè abans de fer-li l'autòpsia, amb la que no me vinguis a donar excuses. Els pares poden banyar el seu fill. I un dia algú em va dir, ja, però com esterilitzarem les banyeres? O sigui, a veure, m'has excuses? Si aixeca la pell, no sé què, no sé quantos, bueno, doncs li vaig dir als pares, tu penses que els pares quedaran traumatitzats per una pell aixecadeta? O l'experiència ja de per si... Al final estan fent de pares amb el seu fill, això és el que s'emporta. S'aixeca una mica la pell, doncs no passa res. Per què? Doncs perquè sabem que tot això prevé les complicacions del dol. Tot això ho hem fet des de l'origen, per això tots els que sigueu aquí des de l'àmbit hospitalari us heu d'emportar la idea de que tot el que feu en aquest moment, si està ben fet i ben enfocat, esteu treballant per aquest dol, sí, dol normal. Dur, duríssim, dificilíssim, dolorosíssim, però vosaltres esteu creant una base segura, uns anclatges per a aquests pares. No és el mateix que tinguin fotos boniques, que hagin passat temps amb el bebè, que tinguin una sensació que el tracte vostre ha sigut excel·lent, que tot això no hi sigui. Per tant, si sabem que això és el que funciona, coi, fem-ho. Respecte a desitjos, el pla de part. Les llevadores, quan feu el pla de part, parleu de si va ser alguna cosa, si aquest pla de part ha de ser viu. Totes les companyes, quan els dic, feu sessions de preparació del part en què es parla de la pèrdua del part? No. I els dic, i per què? Hombre, bueno, les respostes són variopintes, I de vegades els dic, pues digueu, mireu, la setmana que ve tractarem aquest tema. Veniu la que vulgueu. És el dia que potser te trobes sola, i aprofites a respondre menys, però potser te trobes amb un o dos. Però una mare que tingui una pèrdua dirà, ostres, aquell dia la meva llevadora me va dir, vaya recórrer amb ella, perquè si al seu moment ja em vas posar el temps, és que en sap. Segurament recorreran a vosaltres, però sabran, és un bon punt de partida, d'iniciar la conversa. Això també se n'ha de parlar, perquè jo parlo de la dol cada dia, treballo 6 hores al dia amb temes de dol, no tinc cap intenció de morir-me, ni porto cap guadanya, al contrari. Parlar d'aquest tema no significa que la treguis, Segur que no, La ley de la atracción aquí no funciona, Si no, jo ja estaria per aquí al mal, si no és així, és veritat. Però, és superimportant. I a més fer-ho d'una forma distesa. Avui estem parlant aquí de tant com riem. També passa, Per poder parlar d'aquests temes d'una forma...
que sigui així. No, ara mateix no estem acompanyant famílies, no? Estem en un altre context. Com va? 5 minutets? 5 minutets. Bé, com va això? Bueno, bueno. Pues objectius amb el bebé, evidentment, rebre, conèixer-lo, ser-hi i després acomiadar-se. Això que de vegades se diu de heu de conèixer, heu d'estar amb el bebé per poder-vos acomiadar. És que a mi no m'és dur dir-ho malament, ho he de pensar quan se diu malament. No? I de vegades ho sento amb algú. Estic amb el bebé, us portarem el bebé perquè us acomiadeu amb ell. Un moment, tu te despedeixes d'algú amb qui ha rebut primerament, no? Llavors, la idea és rebre, conèixer-lo, ser-hi, pues tot això que hem dit, i després ja t'ho acomiadaràs. Eh? Perquè si, és com el que dèiem de la informació com la donem, si tu parles d'acomiadar-te del bebè, és com ja hi ha una mica de pressa, no? La informació ja està una mica sesgada. Eh? Si tu dius, us porto la Maria perquè estigui amb ella, doncs és perquè estigui amb ella. No hi ha cap idea de... Perquè això deixa empremta positiva amb els pares, perquè unifica la seva existència, i perquè es pugui ser reconegut amb tots els... amb els diferents membres de la família. I ens hem de saltar segons quins protocols de si sol l'acompanyar, no sé quan tot. En aquests moments, no toqui. Això, com que m'enrotllo tant, us ho he anat dient, vale? També el tema de la lactància materna, seria un altre, si s'inhibeix directament sempre la lactància de forma rutinària sense preguntar, la majoria de les vegades així és. Alguna vegada se'ls pregunta si estan lactant un fill més gran? De vegades no ho saps, de vegades no ho saps. Mare, què vols fer amb la teva lactància? Com la vols inhibir? O si vol donar la llet. O si vol donar la llet. Jo us tenia també per aquí una mica d'informació sobre la donació de llet, que ho deixaré per una vida. Però bé, tot això ho hem dit, eh? És que quasi estic una mica per bé. Vale? Pues, mireu, un testimoni, no? Jo també tinc algun de testimoni, diu la Sònia i l'Albert, deien, en aquesta orquídia vam enterrar la nostra filla, donat que la vam perdre la setmana 21 d'embaràs i de l'hospital no ens vam poder endur el seu cos. No ens vam poder endur, no els hi van oferir, que és diferent. Havia de néixer a l'estiu, d'aquí el seu nom, estiu. Saps què? Me deia, saps què, Montse? L'orquídia no es descuida de florir cada any. Pues així de simples per uns pares, no? Un record tan simples com aquestos, eh? Això ho he dit també. Quan hi ha una bona intenció, l'ajuda és inefectiva, més aviat causa dany, els tractaments són estàndards i no estan centrats en les persones, els protocols estan molt ben pensats, decidits al voltant d'una taula, però molt pocs sentits, han passat ben poc pel cor, pel filtre del cor. De vegades hi ha poca o una nula formació específica i de vegades els signes personals no estan elaborats ni respectats. Les persones potser tenen dos personals sense elaborar i estan allí ocupats de temps que els hi toqui la fibra. Evidentment, doncs, tot això ho hem dit, eh? Rigor, actualització, tot. Les frases les ha dit la companya, les que sí ajuden també les ha dit, algunes experiències personals que marquen moltíssim, que sabem que no, les frases aquestes se queden gravades a foc. Eh? La vermella és la que va sentir Gillian, Gillian és la presidenta de Uma Manita, i ella diu, quan preguntamos què tenemos que hacer para ver a Uma, la matrona nos esbozó una serie de problemas para futuros embarazos, confundir, posibles abortos, todo por haber visto a nuestra bebé muerta, así le decía su matrona. Nos dijo que unos padres jamás lo superarían si vivían a su bebé muerta. Y al contrario, como deia ella, ¿no? Se acercó una matrona y me dijo que tenía un bebé precioso. Nunca olvidaré sus palabras acerca de mi hijo, aunque estuviera muerto, seguía siendo precioso. Així és, eh? Només dir-vos, us faig un petit apunt en quant a espiritualitat i religió, perquè és important tenir-la present avui en dia, que tenim diferents credos, diferents col·lectius, diferents grups d'immigrants,
Hi ha algunes coses que, igual que la legalitat i les decisions sobre el cos, la marca, el dels 180 dies, en algunes religions també passa això, consideren bebès de ple dret a partir d'algunes setmanes de gestació. Això també passa quan s'han de batejar. Els ortodoxos, per exemple, no bategen els seus fills fins que no tenen 6 mesos de nascuts. Què fem amb un bebè que mor a les 31 setmanes i els pares són ortodoxos? Perquè el pare entén, que és el sacerdot ortodox, per consol dels pares els hi facilitarà un ofici, però per consol dels pares no és l'específic que li correspon a un bebè. Tenim uns ulls, no? Llavors és important saber també que els musulmans no veuen bé que es manipulin els bebès, amb l'obligació de fer fotos o rentar-los. És molt important, però ho ha de fer un musulmà, no nosaltres. Hi ha algunes coses que llavors si les saps hi ha unes referències perquè els pots ofendre. Això és important saber-ho, i tenir en compte la part del protocol que parlem de tot això, del meu hospital, la vaig redactar jo, però després em vam fer fora d'aquesta comissió per fer unes declaracions al diari, coses que passen. Vaig dir que davant dels protocols hospitalaris hi haurien també persones expertes en l'ordre mental i que a Lleida no passava. Però bé, després va sortir al diari un altre que va dir que la presidenta de la Federació Espanyola del Perinatal l'havien expulsat de la comissió del seu hospital i ja no em van cridar al despatx per recriminar-me per segona vegada. Suposo que van entendre que no calia que insistíssim i que jo anava a continuar sent una mica el gran cul del seu. No passa res, continuo així. De fet, diria que és fruto. Bueno, ho hem dit, tot això també, crec que estem acabant pràcticament perquè en tinc bastantes, però us dic així com una mica les imprescindibles a l'hospital, sobretot aquest temps per estar molt bé, que no hi hagi pressa, que aquest temps és sagrat, sagrat, igual que el procés de dol, és sagrat. Veure l'ànima tocada de les persones, els que som testimonis d'això, hem de ser molt cuidadosos, això és sagrat. O és un part normal, no estudiant i vendre per allà, i la fins que no va córrer. Jo entenc que estem en hospitals universitaris i tot això, però això és molt sabit. Els professionals formats, el pare i la parella i la resta de la família, no passa res perquè no hi ha gent, res d'infecció i tonteries d'aquestes, els papers i altres tasques sempre poden esperar, sempre poden esperar. I també hem de respectar que potser no volen acomiadar-se, perquè tot això que jo us dic no està fet per a tots. Hi ha pares i mares que no volen. Hem de reevaluar si canviem d'opinió i sobretot saber quines pors hi ha darrere d'aquesta decisió que no. I això, si canviem de temps. I jo sempre poso en els meus acompanyaments i en el contracte que dispenso i el màxim de temps. Tinc la sort que les meves companyes assumeixen part del que em trobaria a fer a mi i ho deixen fer. Paciència, sensibilitat, empatia de la dona, no de la moderna, presència, molta presència, molt amor i molt respecte. Això és fonamental. I acabo amb això que seria com el que ens està arribant i cap on ens plantejàvem a l'inici, cap on hauríem d'anar. Doncs hauríem d'anar cap a que els pares puguin estar a l'habitació, el temps que vulguin amb el seu nadó, i com que els cossos, una vegada estan morts, comencen a tindre els seus canvis com a difús, doncs hauríem d'estar refrigerats. Aquests bressols, que ens diuen bressols d'abraçades, o tenen aquest nom anglès, però nosaltres podem utilitzar el nostre. Doncs són bressols refrigerats, precisament perquè els bebès puguin passar temps a les habitacions on els pares. Clar, xalalé, perquè els pares puguin passar moltes hores amb els bebès
habitació significa que els professionals poden sostindre això. Cal formació per part de tothom, de tots els dos, perquè hi passarem tots, els dos de nit, els de bon dia, els de tarda, els de nit, els de caps de setmana, no? Amb el que... Però és el que hauria de ser. És, o sigui, els països que van per davant, que ens van per davant, això és el que estan fent. Si coneixeu el legado de Oliver, si algú us ha sentit a parlar d'alguns pares andalusos que estan, estan recollint diners per comprar i cedir aquests bressols als hospitals, no? De vegades arriben abans les necessitats de les famílies i les eines que no pas la formació dels professionals que pugui sostenir això. L'Arnau va arribar a la banyera per pressió de les famílies abans que els personals formats en pas d'aigua. Però bueno, som així, no? Però, i això us deia, i dir-vos que també estem tractant des de la federació trobar algun enginyer, alguna empresa de neveres, algú que ens vulgui fer aquests bressols made in Spain, no? Que siguin més barats. Vull dir, si tu coneixeu algú que pogués ser capaç de dissenyar aquests bressols, doncs ens ho dieu, ens ho feu arribar perquè volem impulsar que aquests bressols es fabriquin aquí i que siguin molt més accessibles. A més, tenim una persona de la federació que està dintre de la Junta que treballa en Balai. Tinc una mica en Balai. Està tractant de parlar amb els enginyers de... És que és curiós, eh? Mira, estem uns angelets que ens cuiden i que ens faciliten les coses i jo el dia que els hi vaig dir, jolín, aquests bressols, en una de les reunions, hem de conseguir una empresa de neveres o el que sigui, que ens ho faci, tal i que qual, que m'ha vingut al cap el que surt a la tele, tinc una vida al balai i contesta Esmeralda, Montse, que jo trobo un balai, en sèrio? Sí, ens va passar a riure tots perquè era com de veritat, bueno, anem a intentar, per què no? Per què no, no? Tenim unes pretensions una mica heavy, eh? Des de la federació, canviar lleis, que ens escolti la ministra Montero, totes aquestes coses. Però us he de dir que cada vegada estem més a prop, cada vegada estem més a prop. No us puc dir més perquè no és això que he gravat, no m'agradaria les coses, però possiblement, si compro talles, no? Però estem a prop de Madrid, estem a prop de Madrid. Aviat, hi haurà notícies, no puc dir res més de moment, però bueno, ja us he fet l'espoli de l'informe setmana. I espero haver-vos deixat amb ganes de més, vale? I tant de bo, doncs això, que vulgueu que vinguem, que fem més formació, que fem el taller de fotos, i us animeu a fer reportatges als pares i a les mares, no? Avui quan tenia ja la parella i em deien és que només tenim una foto, és que ens van dir que li féssim una foto. Els pares en aquells moments se queden amb les coses literals. Li van dir, fes-li una foto, i li van fer una foto. I jo dintre meu pensava, i no hi havia ningú allí que digués, poseu-vos família, que jo us faré una foto de família amb el bebé amb la gasó. Quina pena, no? Deixeu-me el meu mòbil. Doncs igual que fem el postpart, que no ho feu vosaltres, doncs igual que es fa qualsevol altra família, no? Tothom se fa selfies al postpart, però no ens fem selfies amb aquestes vides. Crec que ho deixo aquí, perquè si no, crec que no hi hagués, podríem passar moltes coses, però així ja vindrem un altre dia, parlarem més estimulants. Si hi ha alguna pregunta, si hi ha alguna cosa, si voleu el meu e-mail o voleu algun telèfon o alguna cosa, dir-vos que, deixeu que us ensenyi, no?, algunes coses de tota aquesta visibilització, no? Que sapigueu que la Norma Grau té una exposició de fotografies itinerant, que si voleu, nosaltres les tenim impreses des del servei de tot, us la facilitaríem, la podeu posar al foc de l'hospital, el que vulgueu, eh? Moltes coses es poden fer, a veure si enguany ens juntem i fem el mateix acte pel Dia del Record, des del 15 d'octubre, no? Els diferents espais i empremtes, ja veieu que tots sempre, el de tarda la van fer una mica diferent,
doncs em sembla molt bé. Nosaltres els diem, no? I les frases també, els suggerim coses i després ells que triïn, ja? Diferents llocs, eh? També. Vosaltres per aquí teniu aquests que em va passar la foto la Jèssica. Ja? Teniu aquests per aquí, per si assemblen força, no? Perquè és que sapigueu que si us ve, si necessiteu alguna cosa, si algú s'anime al projecte, us el passem per demanar més espais als vostres municipis, el que convingui. I... aquests peuets són els de la Nàvia, una altra vegada. Aquí no se sap si el bebé està viu o mort, doncs això. El que us deia, aquest tipus de foto així serveix per bebès que tenen alguna anomalia, que tenen la pell aixecada, tenen els peus preciosos, els peuets. Se desenfoca la part de darrere, s'enfoca la part de davant. Això és molt fàcil de fer amb els mòbils, aprèn molt ràpid. Sí, es poden fer unes fotos molt boniques amb molt poc coneixement. Gràcies, Montse.